O sigui que esteu en una edat similar en el fet, diguéssim, que tu, amb 37, 38 anys, has publicat diversos llibres i en canvi l'Imma, en el seu moment, va començar amb l'Instagram. El títol de la xerrada d'avui que m'havia embascat era explicar la complexitat de les relacions humanes, però després quan vaig començar realment a pensar en allò que unia, que jo penso que uneix i que unia les vostres narracions i les vostres tonedes, va ser el dubte. Jo penso molt en que el mecanisme de la psicoanàlisi és molt paral·lel al que succeeix quan escrius, i d'alguna manera vas escrivint per arribar a saber coses que les sabies però que no sabies que sabies. Que soc una persona que dubto i m'ho replantejo bastant tot. O sigui que realment la cosa aquesta de donar voltes a tot el que passa al meu voltant, des de la cosa més petita fins... De fet, dono voltes a vegades a les coses petites que passen, que poden passar inadvertides, que no pas a les grans coses que ens passen. És una de les coses que costa quan escrius i publiques, és encaixar totes les opinions sobre el que escrius, no? Siguin les que siguin, no necessàriament les negatives, a vegades costen més les altres perquè de cop i volta veus la gent que comença a trobar coses en el que escrius que tu ni t'has plantejat i que dius, ja et sents gairebé com si estafessis, no? L'enorme sinceritat, l'enorme franquesa que suposa saber que escrius, entre cometes, exclusivament per tu, fa que puguis ser màximament sincer.